no para la tarde, por favor, va. S'ha levantat filosòfica, oi? Doncs per mi el temps és com un tall a la durada, no? I Joel, per tu, què és una revolució? Va, Gisela, ya está, Ya está. Deja la pregunta ya, por favor. Ya está. A ver, una revolución, sí, pero hay muchas revoluciones. ¿Cuál? ¿La tuya? No sé. A ver, pues una revolución es una transformación profunda y rápida, que puede ser o social o de nosotros mismos. I què em diu de la cosa C? Què és la cosa C? Adolescencia. ¿Estás bien, Gisela? A ver si vas a tener fiebre. Dale. Bueno. A veure, el que la Gisela voldrà dir és l'adolescència, oi? Quan era jove, somiava amb cantar i ballar als cabarets de París. El seu pare era un maradó ambulant, un viatjant. És que la teva mare va fer de tot per fer-se una vida 5 fills. I quan tenia 12 anys va morir la seva mare. I jo em vaig proposar fer tot el possible per millorar la vida de les dones. Fins aquell moment, una dona que s'arreglava havia de portar grans barrets, botilles seguidíssimes que es canyaven la cintura per fer saltar el pit. Gairebé no podia respirar. Ella les va alliberar de tot això. de 1913. Ja eren diverses les detencions de les dones. Només volien votar un simple vot, que no estiguessin silenciades per sempre. Volien ser com els nois, simplement això. I el cavall del llavors, Jorge V, la va passar per damunt a tanta velocitat que les fractures i lesions van posar fi a la seva vida. I no va ser un simple accident, sinó el màxim sacrifici d'un activista que lluitava pel dret al vot femení a finals del segle XX. Es deia Emily Davison. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, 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 questa mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasione.
canvi que t'determinarà per tota la vida. Algunos fins i tot van morir de tot això. Pues como nosotros. ¿Vosotros sabéis cuánto tarda en comprar una mascarilla? Vamos a caer como moscas. El que estem patint és inaudit. Som joves, adolescents. És incompatible que tants governs i parlaments no vetllin pel bé comú. La reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a tots els sectors és l'única manera de mantenir l'escalfament global per sota de 1,5 graus. Sota 1,5 graus! L'emergència climàtica amb els centenars de milers d'ajudes públiques que reben els combustibles fòssils. Centenares de miles de millones d'euros! Un model de desenvolupament capitalista incompatible amb els límits planetaris. Incompatibles! Necessitem un nou model energètic. Prou de falses solucions com l'energia nuclear. Rebutgem les falses solucions! I tu qui ets? Com qui sóc? Jo soc Greta Thunberg. Soc jo. Soc jo. Totes som Greta Thunberg! En realitat, ser adolescent és que com que t'aixeques un dia i ets una altra persona. ¿Qué dius? Sí, como si tu cuerpo haya hecho una metamorfosis. Sí, és veritat. ¿Una qué? Wow! ¡Ostras! Maradona, ¿tú no estabas muerto? No, ¿qué va? ¿Qué va a estar muerto? A ver, pibe, ¿qué no entendés? Algo así como lo que me pasó a mí. Yo era un chico que disfrutaba jugando al fútbol, pero un día para otro me convertí en el mejor jugador del mundo. No es que es un arte, te la paso, me la pasás, todos disfrutamos jugando. Pero el fútbol es una forma de vivir, tienes que tener pasión y entonces lo harás bien y con confianza. Pero me equivoqué mal, pero la pelota nunca se mancha, pibe, no se mancha. Para que nunca lo olvides. ¡Hola! Vendrá del cielo o del infierno. No sé, Javi, pero ¿te ha quedado claro? Bueno, más o menos. Equivocarse, perderse. Para poder encontrarse. ¿Meréis una ilusión? ¿Son un error o no? Chatarra, basura, no sé qué son. This lady is also wrong. The modesty state, and she won't end up knowing the truth. Oh my God. God live America. The Pero British. escolteu, no hi havia confinament comarcal? Sí. Hola, buenos días. A la ciencia hem d'interessar-nos per les coses i no per les persones. No has de tenir por res a la vida, només ho has de comprendre. ¿Qué? ¿Otra vez cambiar la normativa? ¿Pero qué día es hoy? ¿Jueves? No siempre tienes que hacer todo perfecto. No tienes que vivir una vida perfecta. Nadie la tiene. Siempre tienes que ser a ti mismo. Y nunca, Never. tienes que permitir que lo que te digan los demás te distraiga de tus propios objetivos. No pot ser, home, que no pots cometre un error tan greu com un pas en fals o d'haver no tocar fort dedicat a la teva carrera. I això no és just. Doncs és veritat, han canviat la normativa, perquè aquí estic veient totes les persones del món. La vida no es mereix que ens preocupi tant. La vida no és fàcil per a com de nosaltres, però què importa? Cal preservar i, sobretot, confiar. Ets un creador de l'ésser humà, així que t'agradi o no. Ets un ordenador portàtil, però camines i parles. Amb aquest experiment em beneficiaré molt. ¿Por qué? Si son un error. Doncs mira, vaig començar per una simple raó, que ja ni me'n recordo quina era, que sí perquè volia cridar l'atenció dels meus amics, que si buscava l'acceptació i arribar on tothom volia que arribés però no em podia, i doncs ara una cosa i l'altra ja ni sé per què estic aquí. Really? ¡Va, María! ¡Va! Venga, que te está diciendo que espabiles. ¿Crees que vale la pena hacer todo esto? No puedes dejar que tu futuro... No puedes... De los errores se aprende, no pasa nada, puedes cambiarlo. Ostres, però què tenim aquí? Unes dones privilegiades. Està Michelle Obama, Maya Moore i Marie Curie. Vinga, no totes són perfectes, les persones cometen errors. Però hem après que els errors ens ajuden a millorar com a persona. A crecer com a persones. Doncs teniu raó, suposo. Bé, quan costa la sessió? Ah, no et preocupis, xata, que et faré una rebaixa. Gràcies. Anem a parlar. Jo ho sento molt, però segueixo sense entendre res. Què és ser un adolescent? Encara no ho entenc.
Ostras, Gisela, la misma pregunta, por la mañana, al mediodía y por la tarde. ¿No te ha quedado claro aún o qué? Bueno, pero relájate, que estás muy revolucionado. Revolució? Adolescència i revolució no és el mateix? Què dius, tia? Bueno, semblant. Sí, cadascú és diferent. Clar. I quan la meva mare em diu, vés a fer el llit. Para mí la adolescencia es vivir muchos momentos. I per a mi, una bellesa. La adolescencia es estar con Es amigos. una etapa en la que puedes Es una madurar. etapa muy bonita de la vida. Es un